Anem a cuinar. Avui una recepta de diumenge, de dia especial. Farem una ànnera farcida. Veieu quina cosa tan xula. Un temps l'ànnera era un animal de corral i de consum molt habitual a la nostra terra, sobretot les ànneres mudes. Avui dia és una carn que ja no se menja tant, però és boníssima, boníssima. A més, aquestes són molt bones de coure. Farem una recepta xula, un farciment una mica antic i serà, podríem dir, una d'aquestes receptes amb una mica d'elaboració, però fàcil, si seguim els passos, molt fàcil de fer. Començarem, de fet, en el farciment. Una miqueta de carn de porc, que el que farem serà sal per verla, com fem sempre. Li afegirem una mica de moraduix, que va molt bé en la nostra cuina, i sobretot en els farciments i en les cancapolades. Li afegirem també un polsimet de canyella, i en aquest farciment també li posam una mica de sucre. I ara ja només un copet de vinagre. Podríem dir que fem un farciment com en reminiscències antigues, d'aquest dolç, salat i un puntet àcid. Mesclant bé i ja tindré una cancapolada per anar al mig del forat de l'ànnera. No és un gran farciment, sinó un punt per millorar el producte. Anem ara a llevar els ossos de l'ànnera. Podríem dir que és l'únic moment, l'únic part de la recepta que no ho podem qualificar de fàcil. A poc i bona lletra tothom ho pot fer, però si no, per descomptat, el nostre carnisser de confiança mos ho pot fer encantat. I llevarem tots els ossos seran les cuixes, però els alons els llevarem i els utilitzarem per una altra recepta. Se trata d'anar seguint a poc sos, i el que fem és, per la part de baix, mos acostam a saló. Quan arribam a la cuixa, és el moment de ficar guinevet i fora fer-nos talls, llevar la cuixa. I així, anant seguint, fins que arribem gairebé a l'estèrnum. En saló feim com en la cuixa, cercam la junta, i ja tenim via lliure per arribar a la pitera. Ara repetim el mateix procés per l'altra banda. Ja tenim la carcassa, que utilitzarem per fer una salseta, i també utilitzarem els alons per fer aquesta salseta. I ara ja només ens queda llevar els ossos de les cuixes. Ja ho tenim, la carneta a punt i els ossets xapadets, que m'he quedat els alons i un bocí de coll per fer un poquet de salsa. Ara fem un talls a la pitera i a la cuixa perquè mos hi entri més farciment. Aquesta carneta de porc mos ajudarà que aquesta carn vermeta de l'ànnera se mantengui bé, que tot se cogui igual i sobretot a millorar l'ànnera. No ha de ser més farciment que ànnera. Posam un poquet aquí, un poquet allà, sempre malavejant que mos quedi un bistec, per dir-ho d'alguna manera, ben homogeni. I ara anem a donar-li el toc de temporada. Posarem un bocí de codony, no n'hem de menester gaire. I ara treguem un bocí, i ara el que en fem és unes rodanxes, més o manco de 2 mil·límetres, una cosa així. I col·locam les rodanxetes a damunt la nostra ànnera. I ja teníem el nostre farciment a punt. Ara li hem de donar forma. Ara se trata de li donem la volta, i amb l'ajuda de paper de forn, allò que farem serà aguantar la forma i sobretot la lleialor. Tancam les dues puntes i per damunt, i tancam, enrodillam, i n'hi donarem 2 o 3 passades. A la segona passada fem el mateix. Tornem a posar de punta, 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 i cada vegada anem estrenguent una mica més. D'aquesta manera aconseguirem tenir-ho ben col·locat i sobretot que no mos surtin els sucs. I ara que ja li hem donat forma, el fermarem perquè durant la cocció no la perdi. Man damunt, nu, passada vaga i estiram. Passada vaga i estiram. I això com qui fer corda. I ja el tenim per fermar i tancar. Feina feta, té bon tranc. Aquí el tenim, paquetet fet. Podríem dir que la recepta està molt avançada, un pic que tenim aquesta part farcida, aquest punt fet. Però sí que li donarem un punt a la resta. Anem a posar moltes coses dins la rostidora, totes molt senzilles. Unes patatetes agres. Els tenim ben netes, amb un fregall nou, fregam la pell, fi de que no quedi cap resta, però d'aquesta manera tindrem unes patates diferents, molt rústiques.
Una vegada que hem posat les patates, posarem bull de fonoll. També bocins grossos, igual que la patata, igual que la ceba, a grells, a bocins grossets, perquè aquest ànera estarà a hora i quart, més o manco. Per tant, volem un sostre que se mantengui i que a la vegada ens funcioni com a guarniment. Ja anem a posar sal i prova bo, un rajolinet d'oli, sense el fonoll i la ceba, i ja hi posam aquest ànera. Posam un poquet de pastanagó, un parell de tomatiguetes. És una recepta que és molt xula i agraïda, que poden tenir preparadeta i l'acabam en el darrer moment. Sobretot els dies especials s'agraeix. Un brotets de romaní, gran aliat dins els rostits, i ja que xerram d'aliats, la cervesa, una bona cervesa per generar un clima on aquestes patates se coguin durant aquesta hora i pico, les verdures se confitin i tot quedi caramelitzat. Tot d'un cop, quan se fan les coses senzilles a casa, sense complicacions. Nosaltres avui li farem una més a més, que serà amb aquestes aletes, farem una salseta. Com que tenim temps, la feim ara. Mentre anem al forn, hora i quart, a 185 graus. Farem una salseta super fàcil. Aquí tenim les aletes que s'estan començant a rostir una mica. Hi posarem un rajolinet d'oli perquè agafi temperatura. Al farciment li hem posat canyella i sucre i aquí hi posarem un anís estrellat, extremadament aromàtic, i una miqueta de sucre damunt d'aquestes ales. Un polset de sal i una miqueta de bravó. I ara se tracta de que agafin coloret, de que aquests ossos s'arrostesquin bé. Ara li afegirem una miqueta de verdureta, mitja cebeta, tallada de juliana grossa, per endins, que també agafi color, i mitja tomàtiga. I ho deixam que faci feineta. Ara li posarem una curadeta de farina per donar cos a la salsa, perquè encara faci com una doble caramelització, i deixam que s'arrostesqui bé. I això ja està, Ara que tenim la farina que s'ha cuita bé, aprofitam per desglaçar vi ranci. Vi ranci que tot d'una desprèn i mos ve aquesta oloreta de l'anís estrellat, que és brutal. Uau! I ara, aigueta perquè cogui. Nosaltres li donarem una horeta. El temps que l'ànera s'acabi de coure. Ja la tindrem coladeta, a punt d'anar a plat. Ali-do, feina feta! Ja tenim aquí la carn rostideta que mos toca treure del paper i la salseta, la salseta, allò que no em volia fer. Escotoneta i una olor d'anís estrellat i de l'annereta que mos ve per dos costats. La traurem del paper i colarem la salsa. Ja anem cap a taula. Ja tenim la salseta coladeta, a punt, i el rostidet, com ha quedat. Aquesta és la gràcia. Rosadet, l'annereta a punt i la pell ben cruixent, que és el que volíem. I anem a emplaternar una ració d'amic, que això no té ossos. Un sostret de les verduretes confitades, tomàtiga, pastanagó, sucre. A damunt, la nostra carn rostida. Patateta agra, a punt. Una miqueta de la seva salsa. Romaní i aniset estrellat. I una talladeta de codony, que té aquest punt sorprenentment desengreixant i astringent. I amb aquesta ànera farcida de codonys i en salsa d'anís estrellat, hi va beníssim aquest blanc d'en Miquel Gelabert, un vi amb bota fet en giró ros, pinot noir i viognier, tres reins que li donen cos i complexitat, ideals per maridar amb un plat com aquest. Cap a taula, manca gent, que això està a punt. Carn, farciment i salseta per fer moetes. Salut! I així acabam, colàfres i contents, perquè som amb vosaltres i per vosaltres. La setmana que ve, més. Bon profit
I salut.